Bé, en primer lloc, felicitar-vos perquè la veritat és que, pel que ens heu explicat, la feinada que heu fet és enorme, és molt gran. Veig amb una idea que jo la trobo fantàstica. No? Per tant, agraïu-vos-ho. De fet, aquest país, Catalunya, és el que és i el que ha arribat a ser, precisament gràcies a la implicació de molts privats que, gratis et amore, no? Han treballat i han tirat endavant idees, i penso que idees lluminoses com aquesta. No? En segon lloc, també felicitar-vos perquè per el que veig heu sabut implicar ja una sèrie de patrocinadors privats, empreses, que estan secundant també aquesta idea. No? I llavors fem una petita reflexió. Les cambres de comerç precisament el que fem és defensar les empreses i els interessos generals. Jo penso que aquesta idea s'incardina perfectament dins d'això que anomenem interessos generals, no? Interessos generals de l'economia. Que això funcioni, que aquest canvi de marc funcioni, té una sèrie d'implicacions econòmiques per tots els pobles per als que va passant molt grans. I només per això em sembla que els ajuntaments hi haurien d'estar implicats. No? Des de les cambres de comerç, aquí som 3 cambres de comerç que tenim, diguem, litoral, hi ha la Cambra de Sant Feliu, la Cambra de Palamós i la Cambra de Girona. En qualsevol cas, nosaltres hem de sotmetre els nostres òrgans de govern, però a mi em sembla que no podem estar fora d'una iniciativa com aquesta. I la pregunta seria que tot això fins ara ha funcionat perquè hi ha hagut 2 persones al capdavant que no han fet comptes de res. De res em refereixo a treure'n alguna retribució, és tot el contrari, no? Però que les coses no funcionen si no hi ha un bon finançament. Llavors, vosaltres heu parlat del finançament europeu, em sembla que és precisament el camí, anar al finançament europeu, perquè hi ha algunes iniciatives com són, per exemple, els projectes transfronterers, en els que Europa el que fa és intentar aquesta relació, afavorir aquesta relació entre 2 països, no? Com pot ser, en aquest cas, des del punt de vista d'estats, Espanya i França, tot i que al final és un sol país perquè és Catalunya. No? Per tant, no sé si teniu avançat el tema de la petició d'aquest finançament. I aquí, esclar, per parlar amb Europa és important que legalment estigueu constituïts i després una altra cosa que valorem a Europa és que hi hagi partners diversos que secundin aquesta idea. Gràcies. Un cop hem fet tota aquesta tasca de donar a conèixer i reunir tota la voluntat i el suport que se'ns ha manifestat, de fet una mica complim el missatge que se'ns va enviar des de la Catalunya del Nord, des de terres de la Costa Vermella, quan l'any passat vam anar de visita i ens van dir, nosaltres som 5 municipis, els de la Marenda, de la Costa Vermella, i vosaltres en sou molts més. Ells tenen pràcticament, com s'ha dit abans l'Eduard, el camí pràcticament tot resolt, llevat una petita discontinuïtat, i és nosaltres que tenim encara una mica de deures per fer. I llavors va dir, vosaltres quan hàgiu reunit totes les voluntats i hi hagi un consens molt ampli, llavors veniu amb tots els alcaldes i alcaldesses de la Costa Brava i farem una reunió plenària aquí, a Argelers en concret, on hi ha la comunitat de comunes de municipis de la Costa Vermella, Alberes i Elna. I aleshores nosaltres ara estem potser ja arribant en aquesta fase, no? Un cop se faci això, suposo que ja la cosa podrà agafar, podríem dir, una volada més institucional, perquè ja serà la unió dels municipis i les comunes, i llavors es veu més a la vora la realitat de crear aquest organisme, aquesta figura jurídica, que exactament és fonamental. I després també una mica responent a l'esment que heu fet d'això dels fons europeus, justament ara durant la pausa cafè hem tingut ocasió de parlar amb el senyor Sergi i també amb Cristian, i parlàvem que
el projecte, doncs quin és el pressupost global del projecte, ara potser no és el moment de dir-ho amb precisió, però el que costi el projecte, si es reparteix, per exemple, durant 14 anys, doncs tampoc no és una xifra tan elevada com si es diu de cop, una mica arribàvem a aquesta conclusió. I després també, comentaven també vostès, doncs que es pot acollir a uns fons estructurants de la Unió Europea, la qual cosa, sent un projecte transfronterer i atenent a unes necessitats de tipus estructurant, doncs entraria dins de les escales molt raonables d'un projecte de tipus europeu.